abuelito, he fet el que em vas recomanar. I navegant per als núvols de la memòria, he fet una troballa. Una troballa impressionant. La IBM va muntar una gran obra de teatre amb l'anunci del sistema 38 i a partir d'aquí la va finalitzar venent-se a totes les fàbriques i venent-se tot el hardware a fabricants xinesos. Mare de l'amor hermoso. Home, protagonistes d'aquest teatre van estar uns grans autors, les Software and Services Organizations, les SSOs, que s'ajuntaven a Monte Carlo, establien les estratègies en Europa, venien els americans de Chicago, els donaven les orientacions i van fer que els ordenadors de rang mig s'introdueixin a totes les pimes de tota Europa, Itàlia, França i Espanya capdavantera, amb una petita companyia, laboratori d'enginyeria de software, situada a la Meridiana, en l'edifici de l'Hipercor, un conglomerat de companyies, un laboratori, Eurosoft, una editorial, Edico, un centre de formació, CEDIA, una oficina de serveis, INSER, un laboratori i un motor de propulsió, de convenciment a transportistes, importadors i exportadors de tota Espanya, des de Barcelona, des del port, des de Samuel M. Bull, seguint per Transcoma, a continuació Fernando Roqué, Spaintir, Muñoz y Cabrero, Ramírez Hermanos, Witty, des del telefurgoneta de Samuel M. Bull, un enllaç a la Jonquera entre Marsella i el port de Barcelona, fins avui. En el 93, IBM va fer fora 380 companyies que s'havien construït amb il·lusió, amb entusiasme i amb optimisme. Les va fer créixer, van contractar aquestes 380 companyies 8.000 i pico de persones, totes elles al carrer, menys aquelles que els directius d'IBM a Madrid i Barcelona van associar-se para continuar el negocio de las ovejas del rebaño que dan carne todo el año. Bueno, pues properament presentarem aquesta obra de teatre que de moment l'estem recopilant per acabar de fer el libreto de la caiguda de les 3 lletres.